Maria Lluïsa Corcoll parla de la sexualitat en malalts d'esclerosi múltiple. La sexualitat i les dificultats per viure-la amb satisfacció amb què es troben les persones afectades d'esclerosi múltiple. En centrar la conferència que ha ofert la psicòloga de l'Institut Goodman, Maria Lluïsa Corcoll. L'acte ha estat organitzat per la Fundació Crèdit Andorrà amb la col·laboració de l'Associació Trana Esclerosi Múltiple. Corcoll ha explicat que la sexualitat de la persona afectada per la malaltia no és diferent de la de les persones que no la pateixen, tot i que s'ha de tenir en compte que alguns símptomes de la malaltia i del seu tractament poden condicionar i interferir en la resposta sexual, i ha afegit que això pot influir negativament en l'autoestima de la persona i en la vida en parella. A partir de les capacitats més que de la discapacitat i fomentar totes aquelles coses que afavoreixen l'expressió sexual i mirar de reduir tots aquells factors que l'estan interferint. Aleshores, des d'aquesta premissa, doncs, n'hi ha moltes coses, no? Afavorir doncs, l'autoestima, el que la persona es torni a sentir digna de ser estimada, de ser desitjada, i que alhora es permeti, a pesar de la malaltia, també desitjar i expressar el seu desig i que, en definitiva, es pugui sentir satisfeta. Corcoll ha explicat que la fatiga, la manca de sensibilitat en algun lloc del cos, l'estat d'ànim i la baixa autoestima són alguns dels factors que tenen relació entre si amb els estigmes socials i pot provocar que una persona amb esclerosi múltiple pensi només en la malaltia i no tingui temps per la parella. En aquest sentit, ha explicat que per combatre aquests factors cal extraure els elements positius de cada persona. A més, ha afegit la necessitat de tenir una bona comunicació amb la parella. La comunicació amb els altres és important. De totes formes, abans o alhora, un s'ha de poder comunicar amb un mateix, adaptar-se als canvis, acceptar-se com un és, estimar-se a si mateix, i si no ho pot fer un mateix a si mateix, difícilment ho podrà demanar que ho faci un altre. Per tant, al mateix temps que tu et vas adaptant a la situació, pots poder també comunicar amb els altres i a vegades ets tu que tens que ensenyar als altres com vols que et siguis tractat, que no passa res, o sí que passa, però que a pesar de lo que passa, doncs la vida continua i ets una persona que desitges, que estimes, que gaudeixes d'altres coses, i això moltes vegades els altres tenen por i ets tu que a la mesura que et vas adaptant tens que demanar als altres que també s'adaptin amb tu. Corcoll ha donat a conèixer que la situació és diferent per una persona que ja tingui parella a aquella que n'hagi de buscar.